Què tal, com estan? Benvinguts a les notícies. El turisme d'estiu a la comarca manté les xifres d'altres anys. Des de l'Associació de Cases Rurals de la Garrotxa diuen que juliol ha estat un bon mes, tot i que han notat canvis respecte a altres anys. Ho han notat, diuen, en el nombre de dies d'estada a la nostra comarca. El tema ocupació és molt similar a l'any passat, però la diferenciació és que potser hi ha més canvis amb més estadants perquè ens trobem que fan menys nits. Un cop acabat el juliol, s'espera una ocupació mitjana als allotjaments de la comarca del voltant del 70% per aquest agost. A Olot es preveu que la tendència segueixi la mateixa tònica, situant-se entre el 65 i el 70%. Tot i així, cal tenir en compte que les reserves cada vegada es fan més a última hora. En aquest informatiu també parlarem que l'Ajuntament d'Olot ha rebut una subvenció dels fons Next Generation valorada en 1,5 milions d'euros per transformar la zona comercial de la ciutat. El consistori té previst fer millores a la via pública, digitalització i millores en sostenibilitat. I entre Olot i Santa Pau, aquests dies també s'ha confirmat l'adjudicació de les obres per construir el carril bici. En els propers dies començaran les obres. I en esports farem la prèvia de l'estrena Copa Catalunya de la Unió Esportiva Olot. Els de Pedro Dolera disputen aquest dissabte la primera eliminatòria contra la Grama en el que serà el tercer partit de pretemporada dels olotins. Les cases de turisme rural de la Garrotxa preveuen un agost amb optimisme, tot i experimentar una lleugera baixada de la demanda. Fons del sector destaquen que el mes de juliol ha estat bo, amb un 90% d'ocupació. Tot i això, en comparació amb l'any passat, les estades han estat més curtes. Malgrat aquest decreixement, diuen que les cases rurals són una oferta estable que continua atraient visitants. L'estiu a les cases rurals de la Garrotxa està sent bo, segons el representant d'Associació de Turisme Rural de la Garrotxa, Fèlix Castanyer. Durant el juliol, els establiments més petits han tingut una ocupació del 90%, mentre que els més grans han experimentat una alta demanda, sobretot durant els caps de setmana, però han tingut més dificultats en la resta de dies. En comparació amb l'any passat, les estades han estat més curtes aquest estiu. Tot i això, Castanyer preveu canvis de cara a l'agost. Potser també tindrem més visites en tema d'estrangers i tant els allotjaments de capacitat alta com els d'habitacions, doncs es preveu un 90% d'ocupació. Quan arriba l'estiu, que la gent busca doncs, un entorn i sobretot que la temperatura sigui agradable, tot i que hem tingut unes temperatures molt altes, però normalment a la Garrotxa, a les nits i això, doncs, es descansa bastant bé. I crec que la gent busca això i la Garrotxa, doncs, molt similar als números de l'any passat. Una família que busca refugiar-se de la calor és la de Miquel Iglesias, de Tarragona, i que passa les vacances a la Garrotxa des de fa 10 anys. Aquest any s'hi estaran 8 dies. Ja fa una temporadeta que replego tota la meva família més íntima i més estimada, i què millor els hi puc oferir que aquesta meravella de casa en aquest lloc, en aquest indret tan preciós, tan saludable, tan tranquil. En fi, no us puc dir gaire cosa més. I venim i tornem perquè ens agrada. La Magda Besesmel explica per què han triat una casa de turisme rural entre totes les alternatives possibles. Jo no he viatjat gaire, no he sigut tan afortunada, però l'hotel no em diu res, perquè realment aquí ens trobem com si estiguéssim a casa. I això és el que et dona peu a poder gaudir de les converses, recordant coses de fa anys, parlant del futur dels nostres joves. És molt més íntim i molt més saludable per la convivència de totes les generacions. Malgrat un bon estiu per les cases rurals de la Garrotxa, Castanyer admet que la demanda no ha estat tan alta com els anys de la pandèmia. I seguim parlant de turisme perquè es preveu una ocupació del 72% a la Garrotxa per aquest agost. En cas de complir-se, les xifres serien lleugerament inferiors a les del 2022, quan es va arribar al 80%. Cal tenir en compte, però, l'augment de les reserves a última hora i la meteorologia que podria fer ballar aquestes xifres. A Olot s'espera una ocupació d'entre el 65% i el 70%.
Hem iniciat el mes d'agost i el segon mes d'estiu és per molts més de vacances. La Garrotxa ha tancat el juliol amb unes dades de visitants similars a les de l'any passat i la previsió pel mes d'agost a Olot és que les xifres d'ocupació es situïn al voltant del 65 i 70%. Pel que fa a Olot, també la previsió és uns punts també superiors a l'any passat, que ens tenim a Olot una previsió d'ocupació del 65 al 70%. Són les dades que tenim previstes i han pujat algun punt respecte a l'any passat. I sí, potser la dada més a valorar és aquest nombre de pernoctacions, que les persones que es queden a dormir i llavors que queden molt distribuïdes, això sí, en diferents tipus d'allotjament. Segons dades de Turisme Garrotxa, la previsió pel mes d'agost al global de la comarca és que hotels i pensions tinguin un 78% d'ocupació, un 69% les cases rurals, un 78% els apartaments i habitatges d'ús turístic, un 63% els càmpings i un 70% d'ocupació les cases de colònies i albergs, preveient una previsió mitjana global del 72%. En cas de complir-se aquestes dades, no s'arribaria a les xifres del 2022, quan l'ocupació real a la Garrotxa va ser del 80%, tot i que cal tenir en compte l'augment des de fa anys de les reserves d'última hora. També condicionarà la meteorologia. Un excés de pluja i baixada de temperatures o fortes calors podrien fer enrere els visitants a venir a passar uns dies a la nostra comarca. Sigui com sigui, agost és, en principi, un mes en què el turisme internacional augmenta a la Garrotxa, un perfil de turista que fa estades més llargues i que gasta més diners. Es col·locaran arbres al carrer Molleres d'Olot. És una de les accions incloses en el pla per promocionar el comerç local de l'Ajuntament d'Olot. Després que es confirmés una subvenció d'1,5 milions d'euros dels fons Next Generation, el consistori engegarà un projecte amb 18 propostes. Consisteixen en la millora de la via pública, seguint la digitalització en el sector comercial, augmentar la sostenibilitat i fomentar l'economia circular. Dinamització comercial, turística i urbana d'Olot des del centre històric. És el nom del nou projecte amb el qual l'Ajuntament d'Olot vol promoure el comerç local. Des del consistori asseguren que aquesta iniciativa engloba 300 comerços i inclou 18 accions focalitzades en l'eix que va de la plaça Mercat fins al Carme i organitzades en 4 eixos. La millora de la via pública i pacificació d'aquesta zona, la digitalització del sector comercial, l'augment de la sostenibilitat i l'economia circular al comerç de la ciutat. Segons l'alcalde Pep Berga, l'acció més vistosa serà la plantació d'arbrat al carrer Molleres. El carrer Molleres, que en aquest moment no hi ha ni un sol arbre, és tot pedra, vorera i carrer, doncs a partir d'ara doncs el veurem de des de la plaça Clarà doncs fins a la zona comercial, fins als accessos doncs arbrat. A part de fer que el carrer Hospici, que és el carrer doncs que condueix a la plaça Mora, ens permetrà també actuar tota la plaça Mora, la restauració de la font barroca que hi ha a la plaça Mora, però també a l'Antoni Llopis treure voreres i fer-lo un carrer amable, acollidor i pensat per anar-hi a peu. Altres accions de millora urbanística que inclou aquest projecte per dinamitzar el comerç local seran la instal·lació de noves finestres al Museu de la Garrotxa, la substitució de les lluminàries actuals per tecnologia LED i, finalment, la renovació de tots els contenidors del centre, que requerirà una major inversió. N'hi ha diverses doncs, que tenen un cost aproximadament, que és entre els 200 i els 300.000 euros, però la que té un major cost és la substitució de tots els contenidors soterrats, que seran nous, i la substitució de totes les papereres, és a dir, la gestió dels residus, que és una de les qüestions que més molèsties provoca a vegades precisament en el comerç, el fet de que hi ha gent que utilitza aquests contenidors d'una manera incívica, moltes vegades s'hi acumula brutícia, s'hi acumula, envelleixen, i a la poder doncs, renovar tots aquests equipaments, penso que serà una cosa molt visible. En números rodons, l'Ajuntament rebrà d'Europa 1,6 milions d'euros que s'hauran de complementar amb 400.000 euros de fons propis. Aquests 400.000 euros ja estan contemplats en el pressupost municipal i les contractacions es faran en breu. En total, el finançament disponible per al projecte serà de 2 milions d'euros. Canviem de tema. En els pròxims dies començaran les obres del carril bici que connectarà Olot amb el veïnat de Can Blanc a Santa Pau. El recorregut constarà de més de 3 quilòmetres i es dividirà en dos trams. Els treballs tenen un termini d'execució de 6 mesos. Aquesta setmana el Departament de Territori ha adjudicat les obres de la via ciclista que connectarà Olot amb la urbanització de Can Blanc a Santa Pau.
Les obres es duran a terme a partir de la setmana que ve i tindran dues fases. El recorregut consta de 3,2 quilòmetres i es divideix en dos trams. Per un costat, el tram urbà d'Olot, que va des de l'Avinguda de Sant Jordi fins a l'escola Joan 23, i de l'altre, el tram interurbà, que connecta des d'aquest punt fins al veïnat de Can Blanc. Sí, aquesta setmana va haver la primera visita d'obra per llançar-ho. Els propers dies es començaran els treballs que s'han d'allargar els propers 6 mesos aproximadament, i és un procés que es va iniciar en el mandat anterior, però ho valorem com a positiu. Tot el que sigui ampliar la xarxa de bicicarrils, facilitar la mobilitat sostenible i diguéssim, connectar fins i tot instal·lacions existents, com és el cas, doncs es considera com a positiu. Aquestes obres que començaran la pròxima setmana suposen la continuïtat de la via que es va fer el 2020 i que connecta Can Blanc amb els aparcaments de Santa Margarida. El cost total d'aquestes obres és de 1,8 milions d'euros i, si no hi ha cap novetat, haurien d'estar finalitzades a principis del 2024. I no deixem de parlar de vies ciclistes perquè l'Ajuntament de Besalú demana al Consell Comarcal de la Garrotxa que ajudi a coordinar el projecte de carril bici entre Beuda i Besalú. Els dos consistoris ja s'han posat d'acord en la definició del projecte, el traçat i el finançament. L'alcalde de Besalú, Lluís Guinó, també insta a crear una entitat de treball conjunta amb els municipis de Beuda, Sant Ferriol i Maià de Montcal. Amb l'objectiu de potenciar el turisme i l'esport, entre d'altres, Besalú va iniciar fa uns mesos una campanya per fomentar, per exemple, les rutes en bicicleta. En aquest sentit, el carril bici que té previst unir el poble amb Beuda pot ser una realitat en els pròxims mesos. El 70% del finançament anirà a càrrec de l'Ajuntament de Beuda, mentre que el 30% restant l'assumirà el de Besalú. El seu alcalde, Lluís Guinó, ha instat el Consell Comarcal de la Garrotxa a ajudar-los a coordinar el projecte. És el Consell que també ens ha de ajudar a coordinar aquesta qüestió. És a dir, si el projecte està tancat definitivament, és qüestió d'aprovar el projecte i mirar si els dos ajuntaments disposem dels recursos per fer-ho. I jo em sembla que seria de les obres que es podrien fer relativament de pressa. O no tindrem, pel que fa a Besalú, dificultats de disponibilitat dels terrenys en qüestió, perquè de fet està planificat perfectament en el POM també, en l'àmbit en el que està definit, i per tant les sessions s'hauran de fer encara que siguin de forma prèvia, i el que hem de posar-nos d'acord és els dos ajuntaments. Guinó ha proposat la creació d'una entitat que englobi els interessos de Besalú, Beuda, Sant Ferriol i Maià de Montcal en àmbits com el desenvolupament industrial, les energies renovables, el turisme, el comerç i l'educació. També ha proposat treballar més conjuntament. Jo entenc que l'hauríem de contractar conjuntament amb dos municipis i que l'empresa que executés el tram de Besalú executés el de Beuda, també. Però vaja, això són qüestions que hem de treballar en aquesta estructura que proposem que es creï entre aquests ajuntaments de Besalú, Beuda, Maià i Sant Ferriol, de treball conjunt i de mancomunat, i que siguem capaços de crear per fi un ent que es pugui reunir de forma periòdica. L'alcalde de Besalú, Lluís Guinó, ha afegit que el carril bici entre Besalú i Beuda és un projecte costós, però que enriquirà l'oferta turística de la zona. Ara fem una pausa per la publicitat i a la tornada anirem fins a la Vall de Bianya. I anirem per parlar d'un llibre que s'ha elaborat recentment i que recupera els oficis que hi ha hagut a la vall al llarg dels darrers anys. Uns anuncis i tornem. Fins ara. En esports, la Unió Esportiva Olot de Pedro Dolera s'estrenarà a la Copa Catalunya al Camp de la Grama aquest cap de setmana. Serà el primer partit oficial després de dos amistosos perduts. Els olotins hi arriben amb l'objectiu d'eliminar un dels favorits a liderar la tercera federació. El club, per cert, ha anunciat aquest dijous el fitxatge de l'extrem Fode Diakabi, que podria tenir els primers minuts aquest dissabte. El partit començarà a 7:45 del vespre. Campió de la Copa Catalunya amb l'Europa i a semifinals amb el Prat. El nou tècnic de la Unió Esportiva Olot, Pedro Dolera, ja ha experimentat què suposa guanyar una Copa Catalunya. Amb la Unió Esportiva Olot, però, de moment, ha perdut per 2-4 contra el Girona i també per 0-2 contra el Sabadell. Aquest serà el primer enfrontament lluny de l'estadi municipal aquesta pretemporada d'un equip que encara no té la plantilla tancada. Dolera assegura que només pensa en passar de ronda.
amb la idea de competir. Vull dir, nosaltres anem a intentar guanyar i passar ronda, que és el que volem, i així ho intentarem. Vull dir, anem a un camp molt difícil, contra un rival, un dels favorits de la Lliga de tercera, que s'ha reforçat molt bé. Bueno, serà un partit molt complicat, això és un equip intens, un camp gran, bueno, vull dir, serà un partit xulo i anem a veure com estem. La Unió Esportiva Olot ha reformat pràcticament de dalt a baix un equip que va donar molt bona imatge en la primera batalla de la pretemporada contra el Girona. Contra el Sabadell de Primera Federació, però ni un gol. Un dels nouvinguts, l'atacant Pablo Ufano, assegura que intentaran ser més efectius de cara a gol. Ens està faltant una miqueta de gols, però bueno, també hem jugat amb dos equips, amb Girona de Primera Divisió, que vam tenir ocasions també a la segona meitat i a la primera, bueno, dos gols, i el Sabadell, que és un equip també de Primera Federació, i també hem tingut les nostres ocasions tant la primera com la segona. Cal afinar punteria de cara a porteria, però bueno, seguirem treballant, millorant de cara a gol per arribar a la Lliga amb les màximes oportunitats possibles. La Unió Esportiva Olot s'ha reforçat aquest dijous amb l'extrem Fode Diakabi, la peça que li faltava per enllestir el bloc atacant aquesta temporada. El jugador de 24 anys és esquerrà i destaca per la seva velocitat i desequilibri. Fode, d'origen senegalès, es va formar a les files de l'Espanyol, tot i que ha passat per clubs com l'Europa, l'Ebre i per filials del Mallorca i el Corcón. Les dues últimes campanyes, precisament, les has estat jugant al filial madrileny, primer a Tercera Federació i després a Segona Federació, amb una quarantena de partits. Fode podria tenir els primers minuts aquest dissabte al camp de la Grama. El partit començarà a 7:45. I també en futbol, el primer equip del Santa Pau renova gairebé tota la plantilla per la pròxima temporada. Després del descens del club a quarta catalana, la junta directiva ha decidit començar un nou projecte de futur. Enguany el club també comptarà amb tres equips més al futbol base. La temporada passada del Club Poliesportiu Santa Pau va ser per oblidar a Tercera Catalana. Els garrotxins van quedar últims de la categoria i van descendir a quarta. Des de la junta del club van decidir que s'havia acabat un cicle i, per tant, s'havia de reconstruir la primera plantilla de nou. El primer moviment va ser fitxar dos nous entrenadors, Jordi Planella i Pere Carrer, amb l'objectiu que poguessin portar gent jove i amb compromís a l'equip. Vam dir, doncs, endavant. I va començar doncs, a portar molts de nanos joves, que això és el que interessa. Des del club, primer el que vam dir és que, a part de tenir un gran equip, primer el que volem tenir és un bon club, un grup de persones, sobretot que tinguin compromís i això de cara a, bueno, per el que representa el Santa Pau i això, i després a partir d'aquí doncs, ja s'irà construint tot com hagi d'anar sorgint. Els dos nous entrenadors arriben sense la pressió de tornar a pujar de categoria. El primer entrenador, Jordi Planella, serà la primera vegada que estarà al capdavant d'un equip amateur, ja que durant la seva carrera com a tècnic sempre ha estat al futbol base. Planella es mostra il·lusionat amb aquest nou repte. Lògicament que com tot entrenador i tot equip ens agradaria poder estar a la part més de dalt que de baix. Sabem que aquest any, a quarta catalana, a part de pujar al primer classificat, hi haurà un play-off del segon hasta el cinquè. Ens agradaria poder estar del primer al cinquè, però torno a repetir que el primer de tot és compromís que hi hagi aquest equip, bon ambient, i crec que per això amb tanta gent jove que hi ha i serà, l'altre dia miràvem que és un equip que tindrà un promís de 21 anys, 22 anys. A més, aquesta temporada, el Club Poliesportiu Santa Pau podrà comptar amb tres equips de futbol base, des dels més petits amb l'escoleta, un equip de la Vins, i els més grans amb un juvenil. I en aquest punt de l'informatiu fem una aturada per anar fins a Fluvià Òptics a escoltar alguns dels seus consells aquesta setmana dedicat a les lents. Doncs sí, ens trobem a Fluvià Òptics amb la Sara Palomer, que ens parlarà sobre els lents progressius i el fet que hi ha gent que no els pot portar. Bona, Sara, com és això? Hola, Pere, bones. Mira, hi ha lents progressives avui en dia de la més alta tecnologia, com són els Mimètica, que els treballem, confeccionant un mapa individualitzat de la teva manera de mirar. O sigui, estudiem amb aquesta ullera, amb realitat virtual, si la persona gira més els ulls, gira més el cap, o com és la seva dinàmica de mirada. Però a vegades, tot i fent un progressiu d'aquests, doncs la gent, doncs, un cop fet i se'l posa, ostres, nota pues, inestabilitat, o que no acaba de veure bé, o mareig. És que hi ha una altra cosa molt important, que és la coordinació entre els dos ulls i és la visió binocular. Llavors, això és important que s'analitzi si els dos ulls apunten allà mateix i poden treballar junts. Això nosaltres ho mirem i ho analitzem, i a vegades ens hem trobat pues, casos que la gent no pot portar els progressius i amb un petit prisma ho hem solucionat.
doncs ja en saben, si necessiten lents progressives i pel que siguin no els hi funcionen, vinguin a Fluvià Òptics, que segur que trobarem alguna solució. I avui a la contraportada, un llibre d'oficis. El nou llibre de Manel Soler, La indústria, el comerç i els oficis de la Vall de Bianya, és un viatge al passat basat en testimonis vius i documents de l'Arxiu Comarcal. Aquest llibre narra la història de la Vall de Bianya durant gairebé els últims 500 anys. Amb la segona part en marxa, Soler parla del repte que suposa obtenir la història oral abans que es perdi per preservar el patrimoni, en aquest cas, de Bianya. El llibre La indústria, el comerç i els oficis a la Vall de Bianya narra la història de la vall des del 1551 fins a l'actualitat. L'autor Manel Soler, un historiador aficionat, ha investigat a fons tres àmbits que han experimentat canvis al llarg del temps. Soler lamenta la disminució d'explotacions ramaderes en els últims anys, ja que la vall havia estat predominantment agrícola, però també destaca la importància crucial que va tenir la indústria en aquesta zona. La Vall de Bianya ens l'imaginem com un poble de pagès, i que sí, ho és un municipi que pràcticament és agrícola. Però amb 8 o 9 edificis, hi ha hagut 29 fàbriques de paper, que la dada més antiga és del 1560, que era de Can Gavarró, i 106 indústries textils. Segons Soler, la Vall de Bianya no ha canviat gaire i ho atribueix al fet que els bianyencs i bianyenques han mantingut l'essència. L'alcalde del municipi, Santi Reixac, destaca la tasca de recerca realitzada per fer el llibre i subratlla la importància d'iniciatives com aquesta per preservar la història de Bianya. Així és com havíem fet el llibre de les Masies, que també la gent se'l va sentir seu, perquè gràcies a la gent que va informar de les Masies que hi havia, gent grans, alguns que ara no hi són, però van poder donar aquesta informació. Ara el llibre aquest dels oficis ens ha set igual. El seu autor, Manel Soler, és un home que es coneix molt bé la Vall de Bianya i ha fet un molt bon treball. Soler anuncia que ja han iniciat la segona part del llibre, centrada també a la Vall de Bianya, però abordant un altre àmbit. No obstant això, admet que trobar informació és cada cop més difícil, perquè s'han d'estirar testimonis d'edat avançada. Segons l'autor, però, la transmissió del coneixement via oral és l'única forma de tenir tanta informació. I abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un petit repàs del més destacat d'aquest divendres. Les cases rurals de la Garrotxa tanquen el juliol amb bones dades, tot i que s'ha notat una reducció dels dies d'estada als allotjaments. Per aquest agost, Turisme Garrotxa projecta dades d'ocupació del voltant del 70%, xifres similars a les d'Olot, tot i que podrien pujar per l'augment de les reserves d'última hora, molt habituals en els darrers temps. L'Ajuntament d'Olot ha rebut una subvenció d'1,5 milions d'euros del fons Next Generation per millorar la zona comercial de la ciutat. Una de les accions serà la col·locació d'arbres al carrer Mollera, tot i que s'inclouran millores de via pública, digitalització del comerç i augment de la sostenibilitat. En els pròxims dies començaran les obres del carrer Bici que connectarà Olot amb el veïnat de Can Blanc. El recorregut constarà de més de 3 quilòmetres i es dividirà en dos trams. Els treballs tenen un termini d'execució de 6 mesos. La Unió Esportiva Olot s'estrenarà a la Copa Catalunya al Camp de la Grama aquest dissabte. El club ha anunciat a les darreres hores el fitxatge de l'extrem Fode Diakabi, provinent de l'Alcorcón B. Fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden seguir l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, les xarxes socials i Ràdio Olot. Que passin un bon cap de setmana. A Manxa, bricolatge i llar, t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant. Tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Bona tarda. Bona davallada de la temperatura la que hem tingut les últimes hores. A hores d'ara la calor és molt discreta, a més no fa gaire humitat, per tant, l'aixafogó no és destacable i en algunes comarques el vent ajuda a que la sensació no sigui precisament de calor, sobretot si estem a l'ombra. Ara bé, han marxat la majoria de núvols, que aquesta nit passada de fet deixaven algunes tempestes entre el sud de Girona i la costa de Barcelona. Aquestes tempestes aquesta tarda no les tindrem, però sí alguns núvols que s'han d'anar formant, a hores d'ara els tenim ja,
però d'una forma més evident aquesta tarda, a cavall del Prepirineu i les comarques de Barcelona, més o menys des del Cadí, també des del Ripollès, el Berguedà i la comarca de la Garrotxa, fins al Barcelonès, Baix Llobregat, s'aniran formant núvols i la tarda quedarà una mica més carregada, però entremig de moltes clarianes. En canvi, continuarà fent molt de vent, compte amb aquesta tramuntana, a la Costa Brava i també als cims del Pirineu, al igual que el Pla de Lleida i les comarques del sud de Tarragona. Vent de serè, vent de dalt, vent sec i un vent que farà que la temperatura a la costa tarragonina sí que assoleixi els 30 graus, 30-31, però ja diem, sense humitat, per tant, sense xafogó. Pel que fa al dissabte, mireu el mapa, és prou explícit, s'explica en un moment, sol a dojo, a tot arreu, des del matí fins al vespre. No tindrem núvols importants, no hi haurà pluges, però això sí, hem de destacar que, com passarà aquesta tarda, hi haurà molt mala mar a la Costa Brava, gairebé hi haurà temporal, 3, 4, 5 metres d'altura, les onades ja maran fora, i aquest vent de tramuntana que continuarà bufant, a l'igual que gran part del dia al sud de Lleida i a Tarragona el vent de serè, o aquest vent de mestral. Però ja diem, amb una temperatura doncs que demà puja una mica, demà farà un palet més de calor, no d'una forma desorbitada, però mireu, ja seran moltes poblacions les que estaran entre els 32 i 34 graus a la tarda. On pujarà més la temperatura serà a les Terres de l'Ebre i sempre a la tarda, perquè al matí tornarà a despertar bastant fresquet. Mireu quines mínimes, entre els 15 i 20 graus a la majoria de poblacions i fins i tot a les valls del Pirineu, Cas de Sort o Ripoll, més a prop dels 10 que dels 15 graus. I el diumenge, nous canvis de situació que arribaran per les comarques, sobretot de Barcelona, i és que entre diumenge al matí i migdia el cel estarà més tapat, amb algun ruixat a tocar del mar a Barcelona. Continuarà el vent de gregal, en aquest cas a la Costa Brava, i el vent ja girarà cap a sud-est, en el cas de Tarragona. Diumenge, temperatura sense grans canvis. Si de cas, el matí no serà tan frescal. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem